Hola, el meu nom és Marc Claramunt, estic a segon de batxillerat a l'Institut Tarragona. El treball que presentaré és el control absolut en un sol missatge. El tema d'aquest treball no el vaig proposar jo, el professor va veure la proposta de treball que tenia i va dir que acotés el treball en un aspecte, que és aquest, en la comunicació que hi ha entre els dispositius mòbils, com un portàtil, un ordinador, amb una petita placa que pots tindre a casa, a la feina, a qualsevol lloc. I et pots comunicar amb ella, fer fotos, t'envia fotos, pots encendre llums, llegir la temperatura, pots actuar sobre diferents components. Llavors, els aspectes importants van ser la recerca d'informació, no bàsicament d'altres prototips que hi haguessin fets, sinó sobre les eines que fer servir, tal com els llenguatges de programació, que són Python i l'Arduino, i després es va dedicar a fer la programació, i un cop tenia la programació anava fent proves i anava determinant quins eren els possibles fallos que hi havia i intentar solucionar-los. Llavors, una part important és la informàtica en aquest i també el hardware, que serien les plaques, que són com la Raspberry Pi i l'Arduino. Després, les conclusions a què he arribat a aquest treball finalment vaig arribar a aconseguir establir el canal de comunicació, però bàsicament durant el projecte em vaig arribar que depèn de com enfoquis aquest treball, com que es toquen les coses d'informàtica i tant d'electrònica i tot, ho pots enfocar com un kit educatiu per ensenyar a la gent de primer de batxillerat, de quart de l'ESO, ensenyar a programar perquè està tot molt esquematitzat i ho veuran molt clarament com funciona. Després, aquest sistema podria funcionar perfectament com un sistema de domòtica, de control de casa, baixar persianes, encendre llums. I també cal remarcar que és un projecte d'expansió, tu pots agafar això i tens les bases fetes i pots anar ampliant utilitats, ficant-li components, fins i tot moltes coses. Moltes gràcies per escoltar-me.